Gràcies per venir a l'acte aquest de lliurament dels Premis Sant Boni de la demarcació del Vallès Occidental, en aquest cas el lliurament dels premis als alumnes de Rubí. Ha presentat més de 3.000 alumnes de tota la comarca i hi ha hagut 18 guanyadors. D'aquests 18 guanyadors, n'hi ha 6 de Rubí. Estic content d'haver guanyat aquest premi perquè també l'he guanyat per l'escola i el meu pare m'ha ajudat molt. Estic content d'haver-lo guanyat perquè, no sé per què em fa sentir content. Estic molt satisfeta amb aquest premi. Sento que se m'ha reconegut un esforç que vaig fer i estic molt contenta amb això. Per mi és un plaer rebre aquest premi, ja que em fa molt contenta i em dona molta satisfacció saber que el meu treball ha sigut premiat. Doncs estic molt contenta perquè de tants treballs que un dels meus ha sigut l'escollit, m'agrada molt i m'he esforçat tot el que he pogut i he tingut una recompensa i estic molt orgullosa. Estic molt contenta i molt agraïda, també agraïda al centre que m'ha donat l'oportunitat d'haver mostrat qui soc i el que m'agrada fer arreu del territori.